La consellera de Salut, Marina Geli, ha presentat aquest dissabte 16 de setembre el projecte del nou centre d'assistència primària de Matadepera, que atendrà la demanda dels més de 8.000 habitants del municipi i estarà preparat per cobrir la dels 15.000 que es calcula que hi podria haver en el municipi si es segueix la tendència actual. Molt bon dia a tots. Avui és un bon dia per Matadepera. Benvinguda, honorable consellera, al nostre municipi. Benvinguda sobretot perquè avui ens ve a donar bones notícies, notícies històriques, podríem qualificar-les, pel poble de Matadepera. Dir-vos que en aquesta roda de premsa que farem una mica per explicar una sèrie de coses i per explicar el que ha sigut el motiu principal de la visita a l'honorable consellera, la senyora Geli, al nostre municipi. En primer lloc, la senyora Cerveto, responsable de l'àrea de serveis personals i, per tant, responsable dels temes de salut, aquí a Matadepera els farà una primera explicació. Un cop passades les eleccions municipals, l'any 2003, l'Ajuntament de Matadepera, amb un acord de Junta de Govern de l'octubre del 2003, va prendre la decisió de treballar molt enèrgicament amb la demanda d'un nou equipament per Matadepera, que donés solució a la situació actual i en previsió de futur, que és com han de ser els equipaments, intentant fer les coses que no se'ns quedessin curtes en un temps breu. També vam prendre la decisió del nou cap de Matadepera, però sí que m'agradaria parlar d'aquest tema potser des d'una altra òptica. I jo crec que el primer motiu pel qual a mi m'és fàcil fer-ho és perquè jo, com recordàvem abans, jo soc de família de metges. Els meus pares són metges, el meu pare i la meva mare, la meva germana també està fent l'especialitat al clínic, ginecòloga. I bé, per tant, aquest és un tema que em toca molt de prop, vull dir, n'he sentit molt a casa de parlar de salut. I a més afegiria, si m'ho permeteu, que els meus pares són metges d'aquells de veritat, són metges d'aquells que dediquen una part primordial del seu temps al que és el servei públic. I això és important, i seria la primera vessant que destacaria d'aquesta. Que ja, per tant, aquest mes d'octubre començarà a construir-se. Aquesta és una decisió presa en relació a les decisions que hem anat prenent al llarg de la legislatura a tot Catalunya i per descomptat també el Vallès, i amb aquesta mirada pròxima. Amb la regidora ens hem vist en moltes ocasions, amb l'alcalde, perquè nosaltres en aquest Vallès, que ha crescut molt, aquest Vallès occidental, ara vinc de l'oriental, que també ha crescut molt, vàrem decidir planificar seriosament no només els retards i d'alguna manera refer el que no s'ha fet, el que no s'havia fet en els darrers anys, sinó també encarar el futur, que és el que fem avui aquí a Matadepera. Nosaltres tenim l'any 2000, curiosament, es va fer aquesta ampliació i habilitació del consultori actual, que té 140 metres quadrats, i ara començarà a créixer a paret d'un centre de salut que té 1.100 metres quadrats. Per tant, estem fent un canvi substantiu que serveix pel Matadepera d'avui, però ha de servir pel Matadepera del 2020 com a mínim. El nou equipament comptarà amb un pressupost de més de 2,5 milions d'euros, tindrà una superfície de 1.100 metres quadrats i es començarà a construir el mes d'octubre de 2006 per poder-lo inaugurar de cara a l'octubre de 2007.